Avui ens endinsem en l'univers pictòric de Miguel Ángel Campano a través de l'exposició Extens i diferència que vam inaugurar al setembre al Baluard Museu. Aquesta exposició, en col·laboració amb el Reina Sofia de Madrid, ve a ser una espècie de selecció a partir de la retrospectiva que va tenir lloc al Museu Nacional. Al Baluard Museu trobarem, com hem dit, una selecció, és a dir, és una antològica que recull els moments claus de la trajectòria del pintor. Una vegada dins l'espai expositiu, veurem que hi ha un recorregut d'alguna manera cronològic, tot i que matisem, enfoquem i exceptuem aquelles obres que són importants i que ens permeten passar d'una etapa a una altra. En un primer moment trobem obres de caràcter constructivista amb una clara tendència a l'abstracció geomètrica, on però ja veiem un interès pel color i com a través del mateix vehiculem noves estructures. Aquestes obres, de fet, pertanyen a una època en la que també durà a terme o ja començarà a fixar-se en obres hereves de les vanguardes històriques. Malgrat tot, cal que mencionem una sèrie importantíssima, que és la sèrie de vocals que Campano va dur a terme inspirant-se en el sonet Les Voyelles del poeta francès Arthur Rimbaud. Com veiem, són obres de caràcter gairebé monocrom, on predominen els blancs i els grisos i on també clarament ja s'apunta aquesta voluntat o aquest interès per l'abstracció. Després d'aquesta època i abans que Campano comenci a viatjar a l'illa de Mallorca, Campano es centrarà en l'estudi de tres grans mestres, sobretot Poussin, Cézanne i Delacroix. Com veiem amb aquestes obres, inspirades clarament, ja sigui amb el tema del naufragi o amb la muntanya de Santa Victòria de Cézanne, on veiem una tendència clarament cubista, veiem com Campano recrea aquest dualisme del paisatge on la mort té un protagonisme especial. Arrel del seu viatge a Mallorca a partir de la meitat dels 80 o principi dels 80, Campano s'obre a un nou univers que és molt interessant perquè vehicula la reflexió al voltant d'una idea de natura morta, un dels grans clàssics com a tema dins la història de l'art, i natura viva, arrel d'aquest paisatge abrupte, d'aquestes marines i d'aquests mars tan enfurismats que caracteritzen la costa mallorquina. Sobretot si pensem en el nord, a Sóller, que és on Campano va tenir la seva residència. Després d'aquesta època, Campano s'endinsa en una nova etapa completament diferent a l'anterior, caracteritzada pel blanc i el negre. Com podem veure, són composicions gairebé planes, amb aquesta dicotomia blanc i negre, on però sembla que aquestes figures, aquestes traces que ell es viatja sobre la superfície de la tela, sembla que vulguin anar més enllà, sembla que vulguin sortir de la superfície del quadre. Continuant encara amb aquest estudi del blanc i negre, du a terme cap als 90 un petit gir on les pròpies composicions geomètriques que configuren l'espai pictòric queden com tancades dins del mateix. Com a contraposició, però, tot i estar tancades, comencen a vibrar. És com si tinguessin vida. Trobem dins les composicions formes orgàniques que sembla que es belluguin. A partir de l'època dels 2000, Campano entrarà en contacte amb José Guerrero, de qui a més era un gran estudiós i admirador, i a través sobretot d'una obra que havia fet José Guerrero sobre el també poeta Federico García Lorca. En aquestes obres trobem de nou un interès i una explosió del color. Són els colors qui donen la força a la composició i que configuren tot l'univers que hi recrea. Malgrat aquesta època, poc després, Campano, segurament influenciat pel seu propi estat d'ànim, entra en una etapa on sembla que veti el color, on sembla que el blanc quedi superposat a aquesta superfície pictòrica. No és que Campano pinti de blanc, ell emplena la composició de color, però hi disposa una capa, una veladura blanca, com buscant una espècie de pau o, sobretot, silenci. És indispensable parlar dels viatges de Campano per parlar de la seva pintura. Hem parlat de París, hem parlat de Mallorca, hem parlat de les influències que va tenir no només a partir del seu estudi
dels grans mestres, sinó també a partir de contactes personals. Òbviament, un dels viatges imprescindibles dins la seva vida serà un viatge a l'Índia que l'acostarà no només a un nou univers cromàtic, sinó també el posarà en contacte amb altres teixits. A partir dels lungi, aquests teixits de seda característics de l'Índia, Campano durà a terme unes noves composicions, també de caràcter com geomètric, com dividides geomètricament, però molt marcades per l'abstracció, per formes o per taques que d'alguna manera donen sentit a la pintura. I per acabar, parlarem de les patranyes, unes petites escultures de no més de 10 centímetres configurades a partir d'elements de la vida quotidiana, com pot ser cigarretes, terrons de sucre, una mica de deixalla, si volem. Amb aquestes petites escultures, Campano també du a terme una espècie de declaració de principis, sobretot si pensem en aquesta oportunitat de crear composicions a partir d'aquells objectes que tenim més a l'abast.